Bé, estem molt concentrats per jugar el partit del Felanitx. És un equip molt ofensiu, que els últims 5 partits n'ha fet 12 gols. És l'equip més golejador dels dos subgrups. També és veritat que n'ha rebut bastants, però ja és un equip que ens va complicar bastant a l'anada. Però bé, nosaltres tenim molta il·lusió de seguir mantenint aquesta dinàmica positiva i més quan ja està arribant al final. Bé, és el que dius, és un equip molt camaleònic, que pot tenir un mal matí o pot tenir un matí fantàstic perquè té jugadors de molta categoria, en Jaume Vidal, Cuenca, en Sarmiento, en Said, té jugadors que et poden complicar un partit fàcilment. Llavors, bé, nosaltres com a equip hem de jugar en bloc i seguir mantenint aquesta fiabilitat. No, jo crec que el fet de jugar cada partit per guanyar sempre passen coses extraordinàries, perquè sabent que als dos equips solament els hi val la victòria, sempre hi ha un moment dels partits que es trenca, perquè l'altre dia, encara que la primera part va ser bona i tenir que marxar amb un resultat advers, doncs ens va obligar a donar inclús una millor versió de nosaltres i aquest equip està demostrant que en aquests moments sempre té la personalitat de ficar-se per davant. L'equip és un equip optimista per naturalesa, és un equip que sempre s'ha mantingut optimista, és un equip que sempre ha cregut en el que fem, molt solidari, és un equip que tot el planter està implicat en el que fem i, clar, arribant ja quasi bé al final de la primera fase regular, doncs això acumula molta confiança dintre de l'equip. Nosaltres no parlem del que podem aconseguir demà, d'aquesta possible classificació al play-off, que més com a club jo crec que torna a ser una fita històrica si s'aconsegueix, però nosaltres no pensem en això perquè no és així i no ens volem enganyar amb això. Sí, és un partit clau perquè deixa molt més clar el panorama tant a dalt com a baix. En Felanitx també s'està jugant el poder sortir d'aquelles posicions perilloses i nosaltres ens estem jugant l'estar cada vegada més a prop d'aquest play-off i més a prop del primer classificat, esperant alguna entreposada d'ells.